Bé, bon dia i gràcies per acompanyar-nos en aquesta roda de premsa per explicar les dades d'atur registrat de l'abril del 2024. M'acompanyen, com és habitual, el secretari de Treball, l'Enric Vinaixa, i la directora de l'Observatori del Treball i Model Productiu, la Manuela Redondo. Per començar, el que hem de dir és que el món del treball a Catalunya continua avançant a bon ritme i les xifres així ho demostren. Concretament, mai com fins ara havia hagut tants catalans i catalanes treballant en un mes d'abril, en el que representa un rècord històric d'afiliacions. I al mateix temps cal retrocedir 16 anys per trobar un abril amb l'atur registrat més baix que l'actual. Per tant, les xifres corroboren aquesta bona marxa del món del treball al nostre país. En concret, l'anàlisi del mes d'abril que hem deixat enrere, cal dir que avui hi ha 337.030 persones en situació d'atur, que, com hem dit, suposa la xifra més baixa comptabilitzada un abril des del 2008. En aquell moment se situava per sota de les 300.000 persones, avui estem en aquestes 337.030 persones, que representa la xifra més baixa des d'aquell 2008. I pel que fa a les dades interanuals, cal dir que aquestes xifres representen 1.765 persones menys que l'any passat. Respecte a l'afiliació a la Seguretat Social, avui a Catalunya tenim 3.764.170 afiliacions, la millor dada d'un abril de la sèrie històrica. En concret, són 33.089 persones afiliades més que el mes anterior, 0,9% més, i 88.440 més que fa un any. Per tant, un 2,4% més respecte al 2000. I pel que fa a les afiliacions, aquestes dades ens situen com a territori que està per sobre de la mitjana estatal. Aquestes són les xifres que avui podem presentar respecte a les dades d'atur i d'afiliacions del mes d'abril del 2024, que, com deia, és un mes que certifica la bona línia que hem seguit durant tota aquesta legislatura. En aquest sentit, cal dir que es continua consolidant una tendència ininterrompuda durant tot aquest període, creem més ocupació que mai i reduïm l'atur als nivells previs a la crisi del 2008. Durant tot aquest període, per tant, l'esforç fet en govern, òbviament, però també gràcies al dinamisme de l'economia del país, ens situen en aquestes xifres que ininterrompudament han estat positives durant tot aquest període, aquesta legislatura. En concret, són 3 anys amb un increment interanual de les afiliacions a la Seguretat Social. Quan vam arribar al govern hi havia poc més de 3,4 milions de catalans i catalanes treballant. Actualment són 3.764.170. És a dir, en aquests 3 anys, des del maig del 2021 fins ara, a Catalunya hem crescut en ocupació, sumant més de 328.000 persones afiliades a la Seguretat Social de nou. Per tant, hi ha hagut un creixement en 3 anys de 328.000 afiliacions a la Seguretat Social. També en els mateixos 3 anys s'ha reduït l'atur a nivell interanual. Al maig del 2021 hi havia 481.817 persones, quasi mig milió, que estaven en situació d'atur. Ara són 337.030 persones. És a dir, hi ha hagut un descens notable en aquest sentit. De fet, un descens concret de 145.000 persones, 145.000 treballadors i treballadores que en menys de 3 anys han pogut trobar feina. I això significa un descens de l'atur d'un 30,1% durant aquesta legislatura. En 3 anys s'ha reduït l'atur en un 30,1% respecte a l'inici, és a dir, respecte al 2000. Aquestes són les xifres més globals. Si anem al detall, el primer que hem de dir és que quan vam arribar al govern, aquest govern va impulsar un pla de xoc de polítiques actives d'ocupació inèdita pel seu volum, però també per la seva repercussió, i hem destinat més de 900 milions d'euros, una inversió de gairebé 1.000 milions d'euros en polítiques actives d'ocupació a través d'aquest pla de xoc
que ha anat consolidant-se durant aquesta legislatura i s'ha dirigit sobretot en polítiques vinculades al SOC, i per tant desplegades pel Servei d'Ocupació de Catalunya, vinculades també al Consorci de Formació Contínua de Catalunya i per tant molt dirigides també a ajudar en fer les transformacions, a adoptar les noves habilitats necessàries com per poder entrar i consolidar-se al món del treball, i també s'han dirigit a polítiques de foment de la generació de treball autònom i de potenciació de l'economia social. Ens hem centrat fonamentalment desplegant aquestes polítiques actives d'ocupació, aquest pla de xoc, en aquells col·lectius que més dificultats tenen o bé per entrar o bé per mantenir-se en el món laboral, en el món del treball, que són, com saben perfectament, els joves, les dones i, per tant, la bretxa de gènere i els aturats de llarga durada. Fer front a l'atur estructural és el més costós. Dirigir-nos a aquells col·lectius que tenen més dificultats, evidentment, és el més difícil, però també és imprescindible. I això és el que hem fet durant aquesta legislatura, en la que hem reduït quasi a la meitat l'atur de llarga durada. Per tant, hem dirigit objectius concrets que es van complint a mesura que hem anat avançant i les dades així ho certifiquen. De fet, repeteixo, s'ha reduït a la meitat l'atur de llarga durada. Concret, de més de 300.000 aturats en aquesta situació a 164.000 en menys de 3 anys. De 300.000 a 164.000 en menys de 3 anys. També pel que fa a l'atur juvenil, que ha baixat en xifres molt destacables durant aquest període, un descens de gairebé el 42%, gairebé el 42% de descens. Si agafem el maig del 2021, hi havia 35.000 joves en situació d'atur, avui són 20.000 les persones joves d'entre 16 i 24 anys que estan en situació. Tant de 35.000 a 20.000, que és aquesta reducció del 42%. Respecte als sectors econòmics, també destacar la forta reducció de l'atur a la indústria, concretament un 26% menys. Saben que aquest és el govern de la reindustrialització i les polítiques que en aquest sentit s'han anat desplegant en aquest període han tingut també els seus efectes pel que fa a l'ocupació, pel que fa, en aquest cas, a la reducció d'atur a la indústria en aquest 26%. Pel que fa a l'afiliació, continuant en el mateix sector, i que avui hi ha 22.561 afiliacions més en el sector industrial, que vol dir un 4,7% més que el 2021. Per tant, com deia al principi, les xifres corroboren la bona marxa, el bon camí i, per tant, també l'efectivitat de les polítiques que hem desplegat per part del Govern de la Generalitat de Catalunya en aquests dos àmbits, en l'àmbit de la reindustrialització i, per tant, la transformació del model productiu, que té els seus efectes en la generació de llocs de treball, i també les polítiques actives d'ocupació que milloren l'ocupabilitat de les persones que estan en situació d'atur, dirigint-nos especialment a aturats de llarga durada, a persones joves en situació d'atur i fer front a la bretxa de gènere. Ara, per entrar en alguns detalls més, passaré la paraula als meus companys de taula i finalment doncs, respondrem a les preguntes o comentaris que tinguin. Moltes gràcies, conseller. Molt bon dia a totes i a tots. Us faria una mica de visió respecte a l'atur, respecte a l'afiliació i respecte a la contractació, d'aquells elements que es consideren rellevants. Com deia el conseller, respecte a l'atur, tenim un atur registrat de 337.030 persones, que és la xifra més baixa comptabilitzada en un abril des del 2008, quan es situava per sota de les 300.000 persones. Abans el conseller feia referència a l'atur en visió interanual, però és que mensualment són 7.359 persones menys, un 2,1% menys que el mes passat, que el mes de març. Respecte al col·lectiu de joves, és important assenyalar que són un total de 20.479 persones aturades, 2.301 menys que el mes anterior. I assenyalar també que per primera vegada en molts anys, en molt de temps, hem baixat la barrera de les 200.000 persones aturades majors de 45 anys. Concretament en tenim 2.342 menys que el mes de març, el que significa un 1,2%. Per tant, col·lectiu de joves, una reducció significativa de l'atur, i en el col·lectiu de les persones majors de 45 també.
Pel que fa referència a l'afiliació, són 3.764.170 afiliacions de mitjana a la Seguretat Social, com deia el conseller, la millor dada d'un abril de la sèrie històrica, que es concreta amb 33.089 afiliacions més que el mes anterior i 88.440 més que l'any passat. Són 3 anys de creixement interanual també de l'afiliació i, com dèiem també el conseller, 3 anys de reducció també de l'atur. Pel que fa a la contractació, s'han formalitzat un total de 205.973 contractes laborals en lloc de treball a Catalunya, i pel que fa a la separació entre contractes de caràcter indefinit i contractes de caràcter temporal, estem amb un 45,6% de contractes de caràcter indefinit i un 54,4% de contractes de caràcter temporal. Bé, aquestes són les dades més concretes que us voldríem traslladar. Ara li passaria la paraula a la directora de l'Observatori del Treball i el Model Productiu, la senyora Redondo, perquè ens faci una visió territorial. Gràcies, secretari. Bon dia. A l'abril, l'atur registrat s'ha reduït a les 4 demarcacions encapçalades per Tarragona, amb un descens del 2,6% i a Girona del 2,3%, gràcies en dos casos al descens en el sector serveis. A Lleida, l'atur registrat ha disminuït un 2,1% i a Barcelona un 2%. En termes interanuals, en els 4 territoris, l'atur és inferior al de l'abril de 2023. Lleida continua sent la demarcació amb un descens acumulat més fort, un 4,3%. Pel que fa a l'afiliació a la Seguretat Social, creix de manera destacada a Girona i Tarragona, amb un 2,71 i 2,7% més d'afiliació respecte al mes de març, fonamentalment gràcies a l'impuls de l'hostaleria. En comparació amb un any abans, Tarragona és la que presenta també un creixement interanual més intens, concretament del 3%. I quant a la contractació laboral signada en el primer quadrimestre de l'any 2024, ha crescut a les 4 demarcacions en relació amb un any abans, gràcies a l'impuls de la contractació temporal i, sobretot, on més ha augmentat ha estat a les demarcacions de Tarragona. D'aquí la part territorial. Bé, gràcies, secretari i directora de l'Observatori. En tot cas, per recordar i per posar en valor, avui hi ha 3.764.170 persones, catalans i catalanes, treballant. És la xifra històrica, és una xifra rècord. No només en un mes d'abril, sinó tota la sèrie històrica. És el moment en què a Catalunya hi ha més gent treballant en el mateix moment. Per tant, és una xifra rècord històric. I això demostra la robustesa del món del treball al nostre país i com ha evolucionat aquests 3 anys després de la Covid, en el que hem sentat les bases del que ha de ser el període de creixement d'ocupació, de millora en la qualitat del món del treball, en definitiva de prosperitat en els propers anys. I això vol dir que hem de seguir insistint, des del nostre punt de vista, en aquell paquet de mesures que s'estan demostrant eficaces. Per un costat, unes polítiques actives d'ocupació, com dèiem abans, dirigides en els col·lectius específics que tenen més dificultats per mantenir-se en el món del treball i, per tant, fomentar i centrar-nos molt en atacar les causes de l'atur estructural. És un element que hem prioritzat durant aquesta legislatura i que hem de seguir fent i al mateix temps millorant la ocupabilitat i les condicions dels treballadors i treballadores. En aquest sentit, el pla de transformació del SOC, que ens permetrà crear, per exemple, el SOC Empresa, cosa que millorarà les relacions amb el teixit empresarial pel que fa a la cobertura de les seves necessitats concretes per poder créixer i, per tant, per poder cobrir les seves necessitats laborals, o també la capil·laritat que ens permet la concertació territorial d'aquest desplegament del nou SOC que hem impulsat aquesta legislatura. Per tant, polítiques actives d'ocupació molt focalitzades en la feina que fa el SOC, però també en la formació professional. Cal recordar que en aquest període hem incrementat un 200% la inversió, un 200% els recursos públics destinats a l'àmbit de la formació professional, específicament i pel que correspon al Departament d'Empresa i Treball, òbviament a la formació professional ocupacional i la formació professional contínua. I també, com deia el
al principi tot això sota un paraigües, que és la voluntat de reindustrialitzar Catalunya, per tant, de que incrementi el pes de la indústria, que, com veiem, és motor de creació d'ocupació, d'una ocupació de qualitat, ben remunerada, arrelada al territori i que, per tant, és font de cohesió social. Seguirem en aquesta línia, però destacar avui aquesta dada que ens sembla que és la més significativa de totes, que és que batem el rècord d'afiliacions a la Seguretat Social. Mai abans a Catalunya hi havia hagut tants catalans i catalanes treballant. Fins aquí la lectura de les xifres i de les dades d'aquesta roda de premsa al voltant de les xifres d'atur a l'abril del 2024. Ara estem a la disposició de les seves preguntes o els seus comentaris o aclariments. Gràcies. Hola, bon dia. Soc l'Albert Hernández de l'ACN. Jo tenia dues qüestions. Una primera és si el mercat laboral català ha tocat sostre i en aquest sentit no sé si podem fer un càlcul de com anirà la temporada d'estiu. I després si em pot fer una valoració també del tema sector serveis, que també té força impuls en aquest creixement de l'ocupació. I una segona, venim del 1 de maig, en què els sindicats demanaven, entre altres coses, la plena ocupació. No sé si li veu viabilitat a aquesta demanda que fan els sindicats d'acord amb aquestes dades de l'atur. Gràcies. Gràcies. Començo per la darrera. Òbviament, la plena ocupació és un objectiu de qualsevol administració i en aquest cas un objectiu clar del Govern de la Generalitat de Catalunya. I precisament per això despleguem aquest ventall de polítiques que abans comentava, i molt focalitzades, molt centrades, sobretot en aquelles que ens permeten obtenir les habilitats a nivell general en el món laboral per fer front a totes les transicions fruit d'aquesta transformació del model productiu que estem vivint. Avui estem decidint com i què produirem en els propers anys, és a dir, com i de què viurem a les properes dècades. I en aquest sentit ens hem de preparar i, per tant, polítiques de fons, fem iniciatives que són estructurals i que ens han de permetre millorar l'ocupabilitat en aquest sentit, perquè és una manera també de millorar la competitivitat de les nostres empreses. Sempre diguem que les polítiques actives d'ocupació són fonamentals per millorar les oportunitats de la ciutadania, dels treballadors i treballadores que estan en situació d'atur, però sobretot també per respondre a les necessitats de les empreses perquè siguin més competitives. I en aquest marc s'inclou, diguéssim, aquest objectiu, que és veritat que pot ser un titular de la plena ocupació. El que volem nosaltres és plena ocupació, certament, però ocupació de qualitat, ocupació amb treballs dignes i, sobretot, amb perspectives de futur. En aquest sentit, doncs, continuem treballant. Intento respondre respecte a l'evolució del mercat laboral. Venim de 3 anys molt positius, extremadament positius. Cada vegada costarà més millorar les xifres, perquè el punt de partida cada vegada és millor i, per tant, vol dir que ens haurem d'esforçar molt més perquè hi hagin conseqüències des d'un punt de vista quantitatiu en les xifres que anem presentant. Però el que estem convençuts, en el que estem segurs, és que estem en la bona dinàmica, en el bon camí, que estem en el trajecte que correspon i, per tant, les xifres reforcen aquesta idea de que cal seguir insistint en aquestes línies. I pel que fa als serveis, certament dir, com deia la senyora Redondo, quan parlava de les consideracions a nivell territorial, que, òbviament, ha estat un mes d'abril amb la Setmana Santa pel mig i, per tant, això té una reducció en nivell de en el sector serveis. Però, per altra banda, jo torno a destacar aquesta evolució en l'àmbit de la indústria, que és molt important. És a dir, que tot i que aquest mes d'abril hi ha hagut la Setmana Santa i, per tant, això pot tenir un efecte en l'àmbit dels serveis, al mateix temps cal dir que millorem l'ocupació en el sector industrial i, per tant, seguim en la línia d'aquesta reindustrialització. A la línia de la pregunta de l'Albert Hernández, Montse Martí, de RAC1, pregunta: el govern creu que es podria arribar aquest any a la plena ocupació? Una segona pregunta: si la setmana laboral de 4 dies que demanen els sindicats és la manera, entre d'altres, per aconseguir aquesta plena ocupació?
Bé, com saben, no ens aventurem mai a fer prediccions de futur. La nostra feina és desplegar les polítiques i anar passant comptes respecte a com evolucionen. De totes maneres, hem dit punt de partida cada vegada és millor, per tant, cada vegada costa més millorar les xifres, però hem seguit durant 3 anys fent-ho, per tant, la nostra vocació és seguir així en el futur. I respecte a la plena ocupació i els nous models de treball, sense que fa un any, més o menys, nosaltres vam fer, crec que va ser fa un any, el Congrés Català del Treball, justament per analitzar cap on anava el món del treball a nivell global, específicament a nivell europeu, i per tant quina estratègia havia de seguir Catalunya en aquest sentit. Ja en aquell congrés i avisàvem de la necessitat de nous acords socials, nous pactes socials, pel que fa al repartiment del treball, pel que fa al repartiment de la riquesa i la incorporació tecnològica que estem vivint de manera molt accelerada en el món del treball i com això afecta. Per tant, un debat de fons no voldria banalitzar, sinó que és de calat i que haurem de seguir en perquè ho estan fent totes les economies del nostre voltant, ho estan fent Catalunya amb les seves partides. També ho ha de fer, hem de tenir un model en aquest sentit, nosaltres hi estem treballant. Fixeu-vos, estic molt en aquesta voluntat de reindustrialització del país, perquè sembla que és precisament l'horitzó, però en tot cas de manera concertada, per tant. Un aclariment demanat per la Paula Solanes de l'ara sobre les xifres de l'afiliació. Un dubte ràpid. Quan el conseller ha parlat de que mai hi ha hagut tants catalans treballant, a quin període es refereix aquesta primera setmana? No, és la xifra més alta històricament. Per tant, mai en cap altre mes, almenys des que tenim dades, Gener de 2004. Doncs des del gener del 2004 hi ha hagut tantes persones treballant i presumiblement abans segurament tampoc, per una qüestió purament de creixement demogràfic, però pel que fa del 2004 fins avui, mai a Catalunya hi havia hagut tanta gent treballant alhora. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies.